està tot això que estan ocultant, que moltes vegades no volen que se sàpiga quanta gent està desnonada, quants pisos buits hi ha, on són aquests pisos buits, que tot això que oculten surti a la llum. I que hi ha gent que l'únic que vol és benefici extrem a canvi de les vides de la resta. No queda més que resistir, lluitar i crear sobretot moltíssima més organització i moltíssima més mobilització. I en aquest sentit, des de l'Ajuntament, segurament que es podrien fer moltíssimes coses. Organitzar-se, lluitar i prendre consciència. Al final és molt més fàcil enfrontar-te a la Sareb si som molts que ens estem enfrontant. I des de la CUP fer la màxima pressió que es pugui davant de l'Ajuntament. Ho farem públic, ho denunciarem que a Granollers continua havent-hi desnonaments, denunciarem que continua havent-hi problemes d'habitatge. Demanem que la gent prengui consciència d'això perquè al final pugui haver un canvi.